I tu, què saps? Creus que coneixes el teu poble i els que conformen la comarca de la Safor? T'agrada la història i les dades curioses? Coneixes la gastronomia i la cultura de la teua terra? Si saps les respostes, a què estàs esperant? Vine amb la teua associació a participar en el nostre programa. Només has d'enviar-nos les teues dades a ituquesaps@telesatsafor.com.